Tània Colomer. Campiona del quadre de consolació de prèvies, Rosa Vella. Anem pel quadre de consolació, quadre principal, soscampiona, Rosa Herrador. Isa, coño, tia, te fots al mig. Ai, tus huevos. Quadre principal, campiona, Celine Vallé. Tia, surt, Isa, què tal? Dins l'apartat femení, anem pel quadre principal, soscampiona absoluta de Catalunya, Rosa Rius, fa l'entrega, Lluís Duran, i campiona absoluta de Catalunya 2013, Marta Latorre. Passem al quadre masculí. Futur president. Comencem pel quadre de consolació de prèvies, sotscampió David Febrer, fa l'entrega Joan Casol. Seguim amb el quadre de consolació de prèvies, campió Enric Creus. Vamos! Seguim pel quadre de consolació principal, sotscampió Nilo Vidal. I campió de quadre de consolació de prèvies, principal. Principal. Pipo Molina. Vamos! Anem pel quadre absolut. Sotscampió de Catalunya d'Esquaix 2013 absolut. Oriol Sàlvia fa l'entrega.
Catalunya d'Esquaix 2013 absolut, Ivan Flores.